dels macarrons, el no sé què, el flam... Colant. Nosaltres aquí a Catalunya també tenim ponts tibetans. No són els Himalaies, és el Congost del Mu, és el riu Segre. Molt bo. Doncs hem dinat bé aquí al Molí, a l'Os de Balaguer. Tan bé que ni tanca, diu la Laia. És que ens han posat un plat de macarrons, un timbal de que era, i després un xurrasco, i una botifarra, unes patates, Tres trossos de pollastre. i un pollastre de 3 potes. Eren 3 potes? No, No, 3 trossos. 3 trossos de pollastre. Hem dinat molt bé, la veritat és que no ha sigut gens car. Estava tipa. L'únic caminar sembla una passada. No pot ni caminar gora del que li pensa la panxa. Au, ja hem fet el primer tram i ara anem cap al segon. Gira lleugerament a la dreta i després la teva destinació serà... Aparcats a l'aparcament del Congost del Mu, que està al costat de Camarasa. De la carretera que tenim aquí darrere, entres aquí en aquest aparcament que hi ha 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 15 cotxes. I ara començarem la segona part. La segona part que aquest matí ens hem quedat a mitges, no hem acabat de fer-lo. I res, ara fem la segona part, que potser serà la més interessant. Jo crec que sí. Cap allà. Anem caminant, que ens queden un parell de quilòmetres i és un passeig agradable, envoltat de pins, algun ocellet se sent, no gaires. Estem ara a 13 graus, és la segona part de la ruta del Congost del Mu, donat que la primera aquest matí hem fet mitja volta, gairebé mig camí, i no donava temps a fer-ho tot, així que hem fet un tram i aquesta tarda doncs anem a fer el tram, jo crec que el que serà el tram. I estem entrant en una part que és de muntanyes altes i un complex de cases abandonades d'antics treballadors d'alguna cosa, aquí, d'alguna mina. ¿Tienes una linterna? No, voy a andar. Tomba cap a l'esquerra. ¿Qué? Que tomba cap a l'esquerra. Ya, això sí que ho he vist. Mira-ho. Necessitaria l'altra. La de la via Enriqueta, no? Sí, Jo tinc aquí. amb aquest sorollet. Bueno, hem intentat fer una investigació investigada d'una investigació, però Però el túnel estava... Ui, hem conclòs que que al túnel hi havia massa aigua. hi havia massa aigua. I no portem xancletes, ni tenim ganes d'omplir-nos els peus de pipi, ni res, per si acaso. Ni de què més hi havia. Marranades. La mateixa explicació que vaig fer l'altre dia. Si teniu algun plàstic o qualsevol cosa que heu d'utilitzar, doncs porteu per si de cas una bosseta de casa i ho torneu a posar dins la motxilla i a la primera paperera que veieu, pa dentro. No cal deixar-ho aquí perquè és una guarrada. Intenta fer una investigació i no pots. No pots. Perquè està tota la cosa tan marrana que no pots investigar res. No. Com investiguis gaire, a veure el que et trobes. Et trobes un xof i ja està. Claro, no. Bueno, continuem,
I aquí dalt, el pantà de Camarasa. Allà dalt. I aquesta deu ser la hidroelèctrica, que generen electricity. Aproximant-nos a una resclosa, ja hem passat l'alçada del pantà de Camarasa, que ens ha quedat aquí a l'esquerra. Doncs vinga, anem a començar el trajecte a les alçades. Doncs vinga. Comencem a pujar i encara no els he explicat, però allà, una miqueta més endavant, hi ha un lloc que no s'espera. Han sentit el pont, que algú deia alguna del pont, però no s'espera. Allà hi ha una cosa interessant que no se l'espera. Els que tinguin una mica de vertigen fa una miqueta de cosa. Vas una mica pujat, però bueno, és segur, Vull dir, són unes reixes metàl·liques, no són de ciment, sinó que són metàl·liques i es veuen resistents. Espero que siguin resistents. Bueno, hem acabat ja el tram aquest i ara anem cap al següent tram. Jo diria que encara no s'han donat compte d'on anem, No s'han donat compte, no hi pensen i s'ho trobaran. Vinga, anem cap allà, que ara tindrem que fer una tirolina. A la intersecció en la que o anem cap a l'Os de Balaguer o cap a Sant Jordi. I, òbviament, escollim anar cap a l'Os de Balaguer. A l'Os. No, que tu no vols sortir, fora. Així que, segons ens indica aquí, per anar cap a l'Os de Balaguer és cap a aquesta banda d'aquí i cap a la sorpresa. Anem-hi, tirem. Com es mou. Estem travessant un lloc intrèpid semblat als Annapurnes, en honor al meu ídol, al meu fantàstic boss, que és l'Eli del Pirineu, que ella travessa ponts tibetans d'aquesta manera tot tan alegre i tan contenta. Nosaltres aquí a Catalunya també tenim ponts tibetans increïbles com aquest del Congost del Mur. El pont sobre el riu Segre, espero no equivocar-me. Anem rectes a passar aquest pont tibetà, que no té molt de tibetà, l'únic que té de tibetà és el nom, però aguanta, ens aguanta i hem pogut passar. Esperem que en puguem tornar, perquè si no ja em veig anar fins a l'Os de Balaguer, allà a fer la gran caminata de mitja hora. No, que és mitja hora de cotxe. No, això no. Quan m'hem posat jo pel pont, feia llullo? Ha baixat. I eren 2 persones. És que no m'estranya després Dels 10 quilos que portes a la motxilla. i dels macarrons, el no sé què, el flam.
El colant. una miqueta de colant, el flam, la nata... Bé, després d'estar tots d'acord, Després de 4 quilòmetres més, després de 4 quilòmetres més que hem fet, donem la volta i retrocedim el camí perquè aquest camí de darrere ja és el que aquest dematí ens hem quedat, així que no el tornarem a repetir. Així doncs, passant aquí per llocs complicats, tornem a passar al pont i farem un selfie, immortalitzarem aquest gran moment i per la posteritat, perquè la tiktoker, youtuber, instagramer ho immortalitzi en els seus respectius canals i tot el món saboregi els llocs on t'ha estat. No són els Himalaies, no són els Annapurnes, és la Noguera, és el Congost del Mu, és el Riu Segre, que també tenim coses d'aquestes aquí, Penseu-hi. és rutejant amb el Xavi. I la família. I la Laia. I la Laia. Clar, és que és el que us he dit. Heu de tirar més enrere. Això de fer un selfie és una mica complicat, Patates. Va, qui passa primer? Hauria tret la llengua, però és que hi ha bitxos per aquí volant. Doncs anem a passar marxa enrere, m'apillo. Congost del Mu cap a una banda, Congost del Mu cap a l'altra banda. La tiktoker, instagramer, youtuber, fas votar una mica, I anem rutejant cap al final del pont. No saps? Mare meva, ensenya això com es mou. Es mou, sí que es mou, sí. No sé si això és gaire segur, No sé, No sé, això. Mira això. I he demanat a la Laia com definiria la ruta del Congost del Mu, que avui hem fet en dos parts, una part matutina i una part vespertina. Com definiries tu des del teu punt de vista? En 2 paraules? No, en 2 paraules de després. Que expliquis com què et sembla. M'ha agradat molt, sobretot la part del matí, perquè hem estat caminant molt de rato, amb la natura, escoltant els pajaritos, escoltant l'aigua... Molt guai. Molt bé. I la part de la tarda també, perquè hem passat per un pont, molt xulo, Quin tipus de pont era? penjant, Pont penjant que es movia molt, i que li diuen pont del mal rotllo. del mal rotllo tibetà. I així, en 2 paraules, com definiries la ruta d'avui? Molt guai. Per rutejant des del Congost del Mu cap al cotxe, que ens queden 2 quilòmetres. Hem passat de camí del pàrquing cap a les passarel·les. Hem passat per aquí. Ens hem hem endinsat una mica i al final, com no portàvem prou il·luminació, algú sap què passa aquí? Algú sap què hi ha? Deixeu-m'ho en els comentaris, sisplau, perquè és una cosa estranya, és un forat, sembla, no sé, si fos una mina. El paseo de la muerte. El paseo de la muerte. I allà dalt, què passa allà dalt? Què passa? I allà dalt està el vigilante del paseo de la muerte.
El vigilante de la playa. El vigilante de la playa. El vigilante de la playa. Això, deixeu-me en els comentaris i si us ha agradat el vídeo, doncs podeu donar-li a la maneta cap a dalt, o si no us ha agradat la maneta cap a baix, però bueno, si no us ha agradat no poseu res, si no, bé. I si us voleu subscriure i podem augmentar fins als 100 subscriptors, Farem una ruta molt xula! si arribem Si ens podeu recomanar una ruta molt xula, serà d'agrair. Sí, busquem, cerquem, investiguem rutes xules. No gaire complicades. No gaire complicat. Bueno, ja valoraré. Posem alguna ruta que us agradi que fem, m'ho poseu als comentaris. A Catalunya, I, bueno, a Catalunya doncs sigui. si a veure si ens anirem a la quinta hòstia. Home, què ens diuen? Escolta, conec una ruta a Islàndia que és la mar de xula. Dic, vale, doncs Págamelo. vine. Porta'ns. Porta'ns. Jo entro a la maleta. Porta'ns. Bueno, és veritat que fem rutes per llocs. Vull dir que hem estat A les Azores. a les Açores, per exemple, i hem fet alguna ruta. No hem anat a les Açores a fer ruta, No. no, però ja que estàs a les Açores i és un lloc Ja estàs xulo, fent una ruta, però aprofites i la graves. i fas. O bé, si estàs on sigui, a Malta no vam fer cap ruta, perquè és tot pla, és tot sec, Avis amb mala cara, que et fan fora. que et fan fora dels llocs, i molta calor, no hi ha gens d'aigua, en tota la illa gran hi ha una font, i que tothom va a buscar l'aigua i has de fer cua i no val la pena, i només hi ha un parc amb coses verdes, que és Al parc turístic. el parc turístic que hi ha... On anem tots els que no som de la Malta. A tots els guiris. I que a més a la porta hi ha un cartell, Que posa Only Guiris. no posa el guiris, posa altres coses. Au, adeu.